Té la paraula el senyor Jordi Puigneró, conseller de Polítiques Digitals i Administració Pública. Gràcies, president. Diputada, efectivament, deixi'm primer començar la meva intervenció amb un agraïment precisament a tots els treballadors de la Generalitat i també als sindicats perquè aquests primers mesos ens hem conjurat a recuperar part dels drets perduts durant aquests darrers temps. De fet, els treballadors de la Generalitat han hagut de patir dues crisis, la crisi econòmica i la crisi del 155. I per això el meu agraïment per tota la seva feina i professionalitat, malgrat, diguéssim, la situació que han hagut de patir durant tots aquests anys. Miri, la primera decisió que vaig prendre com a conseller, una de les primeres, va ser precisament iniciar les converses amb els sindicats i instar a posar data a la primera mesa general per precisament abordar els dos temes que vostè ha comentat. Aquests dos temes, que eren uns temes importants, com és el de les retribucions i també el tema de les ITs, s'han resolt favorablement, malgrat que a la primera mesa, la de juliol, no va ser possible l'acord, sí que s'ha aconseguit l'acord en tornar a vacances, concretament a la mesa del 18 de setembre. I d'això ens hem de congratular perquè això ha anat en benefici dels treballadors. Deixi'm anunciar, doncs, que la setmana vinent el govern aprovarà el decret llei per fer efectiu aquests dos acords que es van produir a la mesa de fa unes setmanes. I en segon lloc, efectivament, tenim encara un gran deure pendent, que és el del retorn de les pagues extres del 2013 i del 2014. Miri, perquè això sigui possible, haurem de treballar conjuntament, en aquest cas amb el govern de l'Estat, perquè la llei d'estabilitat pressupostària i en concret la regla de la despesa ens ho permetin fer-ho. I per això ja li anuncio que la setmana que ve tinc una reunió bilateral amb la ministra Batet, on el primer punt de l'ordre del dia serà precisament tractar aquest assumpte. Perquè entenem que això, per fer-ho possible, ho hem de poder finalment produir en l'entorn d'una negociació bilateral amb l'Estat. En aquest sentit, dir també que això no ens distraurà de negociar i continuar negociant amb els sindicats la calendarització per poder fer efectives o per poder fer efectius aquestes retribucions que són pendents de l'any 13 i 14 en el pressupost del 2019. Aquesta és la voluntat del govern i, per tant, la voluntat del retorn d'aquestes pagues. Gràcies.